Que tard, ja va dormit. Avui divendres el dia que més feien ella. Tinc la visita dels representants de Longueras. Deuen de ser les xiques. A més, avui és el meu aniversari. Ja vaig! Bon dia tinga, senyora Amparito. Ai, mame, no me passes la pilota. I encén la cafetera. Prepara el desguitzuri que avui tenim molt de treball. Amparito, ve si canvia de roba i així, ara mentre desdejunent t'arribarà una miqueta al pèl. Desdejuneu vosaltres primer, que jo avui me vaig a dutxar, perquè avui vull que estava desperta. Ara que no està la senyora Amparito, has pensat en alguna cosa per al seu aniversari? Que si ha pensat, mira, a nit vaig estar sopant amb la seva amiga Sandra i se'ns va ocorrir una idea genial. Este aniversari ha de ser tan sonat que a bon segur se'n recordarà un muntó d'anys. Sí? Pues conta. Quina és aquesta idea tan genial? Escolta'm, pensàrem que aprofitant que avui havien de vindre els representants de Longueras en els productes de promoció, hem quedat en les amigues d'Amparito que disfressaran a Sandra com a representant i parlaran per telèfon amb els representants de Longueras per a que vinguin un altre dia. Però continua, que això es posa interessant. Dissimula que ja ve. Però encara no veu desdejunat? Vinga, aneu a canviar-vos. Que avui tenim que acabar pronte. Ara mateix estarà així els de Longueras. A més, tenim que anar al restaurant per a celebrar el meu aniversari. Anem a canviar-nos. Chica, qué pentinats més bonicos. I qué color. Sempre tinc que estar millorant el negoci per a donar-li el millor a les clientes. Chica, rubio platino. Qué bonico. Senyora Amparito, posa ja el desitjun en la tauleta? Sí, vinga, i sentem-se les tres. A mi me fiques una miqueta de cafè llet. A mi em poses cafè soles, gràcies. Amparito, ara quan acabem te pentinaré, te pareix? Sí. Prenga un croissant, que estan molt mollets. Amparito, ¿tú no creus que estos productes de Longueras no se dan en compte i paguen la marca? No, dona. A bon segur són productes de confiança. Per lo menys tenen molta fama. Jo crec que quedarem bé la clientela. Bé, jo ja he acabat. Vaig a pegar una passadeta a la peluqueria i després, com que ja repreparé tot això. Sí, nosaltres acabem també. Anem Amparito al pentinador i així t'arreglaré el monyo abans que vinguin els representants. Recorda ficar-me una miqueta de laca, que després tinc que anar al bar. No deuen tardar ja els representants de Longueras. Més val que siguem puntuals, perquè ara mateix estan així les clientes. Per cert, t'has enterat que al marit de la teua amiga Sandra l'han fet encàrrega de la Ford? Sí. Ara sí que estaran bé. Ella en la botiga i ell de representant. Ja ve la compta ella. Lo que no saps és que volen comprar-se un bungalow en Mascamarena. Chica, quina sort tenen alguns. Pues, de tu no digam, que tu no te pots queixar, Sempre tens la perruqueria plena. I el teu marit, representant del Ave Crem. Però, que te conec. Ja estàs una altra volta en la brometa de l'Ave Crem? Xica, no t'enfades, que entre nosaltres el Ave Crem no té res de gallina, sinó de que li anaven a donar al teu marit el sueldazo tan bo. I jo tan contenta, boba. Què creus? Que no t'agraís els regals que me fas a totes sols perquè puga casar-me pronte? Dona, tu ja saps que després de 6 anys te duc amb una filla.
Hala, dona pressa que està en prou d'arribar. Moment, obri la porta, que deuen de ser ells. I tu arreplega una miqueta això. Bon dia, sóc la representant de la Casa Longueras. Vostè deu ser Amparito. Sí, jo sóc. Amparito, perquè em permetirà que la tutege. Dona, entre amigues no hi ha cas. Per què l'hauré dit jo amiga, si no la conec de res? És que esta gent és molt amigable. Mira, Amparito, com t'anava dient, me presente, me digo el Lili, i a la meva companya Fifi. I li porten una promoció que a bon segur li ha d'interessar. Sí, quin morro que tenen estes dos. I els nous que s'han posat, que més cursis no podien ser. Pues, sentem-se i veurem els productes. Per favor, Fifi, obri el maletí i dona'n l'esprai que fica tint en seco de rubio blanc. Tinga, Lili. Mira, Amparito, quin color, quina textura, quin aroma més fi. Ai, sí. Quin aroma i quina finura. Sí que m'agrada, sí. I de tintes i l'esprai que dona reflexos platejats, també porteu la mostra? Clar que sí. Així la té, Lili. Mira quina meravella. Disa que li pose una miqueta i veuràs que agradable queda. Mira, Amparito, com queda. Ai, sí, Amparito, que bé que queda. I quina lluentor li dona als cabells. Sí que m'agrada, sí. La veritat és que estos productes són meravellosos. Si s'ha muntat bé, sí. I la senyora Amparito que se ho creu tot. Vaig a morir. A més del tint i de la laca platejada, han portat també el rissador de pèl en secador? Què dius? Sí. Això que no ho conec. Com és això? Mira, Amparito, vostè li llava el pèl a la clienta en el xampú que vulga. Després li enxuga la tovallola. Li posa esta crema ben repartida i els rulos com sempre, procurant que siguin xicotets, perquè este creix molt dels rissos i després li posa el secador 5 minuts i veurà els resultats. Amparito, m'han dit que doneu resultats fantàstics i que rissos aguanten a lo manco una setmana. Pues sí que m'interessa, sí. És un producte novedós. I de preu, com Mira. està? Així tens la llista de preus. I si demanes unes quantitats mínimes al mes d'agost, podràs anar-te de vacacions a Palma. Què te pareix? Ai, doncs molt bé. Els preus són interessants. Però com era la promoció? Mira, la promoció és... Tan interessant. La promoció és molt interessant. Ara la meva companyera Fifi t'explicarà. Jo, mentrestant, li dono explicacions dels productes. A veure-ho. Què te pareix, Vero? Has vist que teatrera que sóc? Se ho ha tragat tot? Pues ha hagut un moment que pensava que t'anava a reconèixer. Vaig aparellar enredadores que esteu fetes les dos. Mira, Pilar, ara te'n vas a casa, te canvies i te'n vens en Sandra a la peluqueria, val? Molt bé. Cuidado, que ja acaben. Amparito, que vinga la xiqueta i li donaré la caixa en els productes de la promoció. I molt de gust en haver-la conegut. Agraïda, Lili. Lo dit, Amparito. Qualsevol cosa que necessite de la Casa Longueras no té més que cridar. Moltes gràcies. Eres molt simpàtica. Mamen, acompanya-les a la porta i t'emportes la caixa que te donaran. Adeu. Xica, que contenta estic. M'han donat tots els productes de promoció de Bades. A més, me regalaran un ratxuga portàtils sense que me coste res. Caram, Amparito, és que Isa és una casa molt seriosa i molt rumbosa. Pues no saps lo millor. M'han regalat un viatge de cap de setmana per a Palma de Mallorca. Xica, quin luxe. I per a quan és el viatge? Pues això és lo mal, que Gerardo no va estar al migdia i l'avió és esta nit. En fi,
Una altra volta serà. Pues també tens raó, Amparito. Mira, gastem ara estos productes i el mes que ve al Caribe, a veure si trobes a curro. Amparito, així Teatre de Isabel, que estaven citades a les 9, són les primeres. Bon dia, Isabel. Bon dia, Amparito. Vol pentinar-se? Pues no, Amparito, mira, a la chiqueta li fiques un color d'estos de moda. I a mi me tintes pa que no se me noten les canes. Això està fet. Senta't, que Vero s'encarregarà de la xiqueta. Vine, Tere, senta't així, que te vaig a fer un pentinat en uns reflexos platejats de la casa Longueras que vas a ser l'enveja del barri. Ai, i si després no m'agrada? Mamet, porta la propaganda, per a que veig a quan li quedarà el pèl. Mamà, has vist? En este pentinat demà en la boda de la cocina vaig a donar la nota. Isabel, li agradaria que li posara un producte nou que m'han dut i que deixa el moño rubio platino? Ai, pues sí, Isabel, perquè mira, demà anem de boda. Però no vull que tardes molt perquè encara tenim que anar a la carnisseria a per la carpa a les paelles, a casa de la teua amiga Sandra. No se preocupi, Isabel, perquè un dels avantatges del producte és que és un tint instantani. I tarda molt en anar-se'n. Quina peluqueria més adelantada que té Amparito. Sempre en les últimes novetats. Mame, ves a veure i si és el tècnic del Raixuga que el fitxa allà al costat de la tauleta. Bon dia a totes. Bon dia. On tinc que posar este aparato? Així, al costat de la tauleta. Té l'enxufe propet? Mamen, que l'enxufen el que hi ha al costat de la porta. Ja funciona. Mos té que explicar com va, perquè això no tindrà perill per als clientes. Mire, así té la carta y el mando. Y no patisca, que es automático. Y si tinguera alguna normalía, ell solo se dispara y sona l'alarma. Doncs moltes gràcies. Tinc que firmar algun albarán? No, és gratis. I a més, tinc molta feina que fer i me'n vaig corrent per allà. Espera un momentet. Vinga, Gràcies per a almorzar. Bé, Moltes gràcies. a vostè. Adéu. Adéu. Mami, acompanya'm a la porta. Amparito, no m'havies dit que t'anaves a ficar res per a broncejar? Que llàstima que avui no tinga temps. Me vindria bé una miqueta de color en la cara. No te preocupes, Isabel. La setmana que ve te ves un ratet i te faré la primera sessió de balles. Molt bé. Mira que sap quedar Amparito, No hem de canviar más de peluqueria. Bueno, xiqueta, això ja està. Ara te poso la laca especial de reflexos platejats i en pau. Mamen, per favor, me pots portar el pot de la laca platejada? Mira, de pas me portes a mi també la de Rubió, platino. Veu, Isabel, que no tardarem més de 10 minuts. Millor perquè així encara mos donarà temps a anar a passar antes de passar per la carnisseria. Què li passa a esta? Res, que m'ha dit que li apretava la panxa i se n'anava al comú.
Ai, que espant! No s'haurà equivocat la xiqueta. Rubio platino. Amparito, tu creus que això són reflexos platejats? Jo més bé diria que són canes a muntó. Si pareix una abuela. ¡Ay, mare! ¡Ay, yo me muero! No se preocupeu, sabeu que això és aixina. Dins de poc canviarà de color. Espera, que vaig a llegir les instruccions. ¡Ay! No inflamable. Producto imperecedero. No cambia de color con el tiempo. Imposible quitar antes de 15 días. 15 días que yo vaig a ir a la boda. Pero chica, pero si parís con una prostituta barata. Ay, quin disgust, jo me mull. Tu per què no fas els experiments en el gos? Amparito, en estos productes milagro de Longueras ens han quedat per aportar-les al circ. Mira, Ai, mare. la mona amarilla i la filla canosa. Pero, com pots fer bromes de lo que mos ha passat? Ai, mare. Vaig a cridar enseguida a Longueras a veure quina solució nos donen. Ay, me va a caer como una bomba. Ay. Oye, li fem patir un rato més o què? Mira, fem 3 o 4 cosetes més i se n'aneu per a que puga vindre Sandra, que l'està fent de fifi per telèfon, val? Mira, Vero, que yo mezclarme en estos líos para hacer patir a la pobre Amparito en lo amiga meua que és. No te preocupes. En quan vegem que la cosa se posa lletja, canviem i tot solucionat. I ja tan contenta, dona. Ja ho veuràs, però dissimuleu que ja torno. Mira, Isabel, ara vos acompanyarà mamen a l'institut, que així no podem solucionar el problema. Ai, anem-se'n, filla, anem-se'n. Ai, que disgust. Com se presentem així de mal a boda. Ai, senyora. Tranquila, Isabel, que deu Que ser disgust. una equivocació de les etiquetes. Mamen, agafes un taxi i les portes a l'institut, que les estan esperant per arreglar-les els problemes. A veure si tens més cuidado en els experiments. Però, Isabel, si deu de ser una equivocació si les mostres estaven bé. Mamen, acompanya-les. Aneu, perquè quan sigueu més així, segur que rebente de risa. Vaig a productes. Mamen, ve si fes-me una tila que estic que me mull del sofà. Bueno, i quina explicació t'ha donat la fifi eixa? Pues m'ha dit que el mes passat canviat les etiquetes la fàbrica i que deuen de ser productes per a l'espectacle o el teatre, jo què sé. No, desde luego, l'espectacle ha sigut. Quasi me trenque de risa quan ha vist a la xiqueta de 18 anys que pareixia que ne tinguera 90. Però no estarà equivocada també la cremarisadora. Porta-la, no sigui que nos hagin fet una tastada. No crec, l'envàs és diferent. I a més, dins té la mateixa consistència que la que ens va ensenyar la senyorita Fifi. De tota manera, me la poso jo per a provar-la. No siga cosa que... Ai, ja pareix que entre un poquet en calor. Chica. Quina sopoquina, quina cosa més rara. Xica, jo no veig que la crema rizadora esta tinga cap de problema. De totes formes, si vols, agafes el secador de mà i me dones una miqueta de calor, a veure si fa alguna reacció. Pues sí, anem. No te preocupes, Amparito, que segur que en l'institut arreglaran l'embolic este i te faran quedar de lo més bé. Això m'han dit, que les llevarien esos colors tan lletjos i que li farien el moño de bades. A més, m'han dit també que li farien la manicura. Pues entonces, pégate unes risetes, que en el dia del teu aniversari i en la cara que feien aquests dos, se m'escapaven les rises per baix de les orelles. La veritat és que ara que me'n recorde de les cares i dels colors dels pèls, com vulgarment se diu, i tu ja saps que jo no som maleducada, però se m'estava partint el cul de risa! Xica, ala, alça't. Xica, que este riso és molt bonic.
i queda molt suau. Ja està. Descansa, Amparito, i obriré. Mamen, haveu aplegat? Ja han arreglat el problema, Isabel? Com? Ja està tot arreglat? Tranquila, tranquila, senyora Amparito. Hem trobat la casa, li s'ha solucionat el problema a les dos i després de pentinar-les i arreglar-les, li s'han regalat un ram de flors. I tan contentes que han quedat, eh? A més, jo mateixa les he portat en un taxi a casa. Veus, Amparito? Tot solucionat. A veure a qui li toca vindre ara. Mira, ara li toca vindre a la teua amiga Sandra, Amparito. Per favor, no li conteu res de lo que ha passat ací, perquè ja sabeu que ja patís, si m'ocorrís alguna cosa. Jo aniré. ¿Está preparada la brometa del secador? Està feta de buten, caurà com un pardillo. Disimula que ya vendrá. Bon dia, Vero. Bon dia. Què? Com va el feliç aniversari de la meva amiga? Teniu molt de treball? Pues no es poden queixar. Uns representants i unes clientes, una de cal i una d'arena. Això de la cal i l'arena me sona a obres de circo. Amparito, Vero, així vos presenta la meva amiga Pilar, que és la dona d'un amic del meu marit. Eixe que l'ha fet encarregat en la fort. Chica, Sandra, no digues aquestes coses que me'n dona vergonya. Ui, pues sí, senyor. A veure si no tinc que dir les coses que fa la gent de bé per les demés persones. Això no és una vergonya, és una virtut. Sandra, Senyora Amparito, tinc que fer alguna cosa així? O Ai. m'hi fiquem cap a dins? pues no ho sé, ara veurem. Sandra, cariño, què vas a fer-te? Pues volia que me talleres les puntes i que me feres el moño risat, com eixe de l'anunci de Longueras, el de Noemi Campbell. Ah, pues molt bé, però jo el faré. No siga que feu alguna cosa mal. Sandra, a la teua amiga hi ha que fer-li alguna cosa? Ella ve a soles acompanyar-me, però si vol fer-se alguna cosa, vols que t'arreglen el pèl. Dona, pues ara que ho dius, com veig que teniu ahí l'aparell del raig UVA, me podíeu donar una sessió a la cara, perquè la tinc més blanca que els polvos de blanquejar taulers. Jo pense que abans de posar-se en el raig podíem pegar una rentadeta als cabells, li fem la toga i després una pentigaeta. Què li pareix? La veritat és que me pareix molt bé. Pues vais a la obra. Mamá, llévale el capa a doña Pilar. Tú senta, que te tallaré los puntos. Y te picaré la crema. Vol xampú a les fines herbes o a la quinèsia? Posa'm a la quinèsia que el deixa més suau. Mamen, li rentes tu el cap mentre jo preparo els tallaets? Amparito, Vero, vos apetís un tallaet? Ah, pues sí, está bien. Sí, a mi també, gràcies. I a vostè, doña Pilar, li apetís un tallaet? Millor me poses un cafenet en sacarina, gràcies. Bé, Amparito, i per a celebrar el teu aniversari esta nit, com quedem? Anem al restaurant o venim així? Jo crec que millor que vinguem així, perquè pot ser que acabe tard. Així no vos retocaré un poquet. Ah, saps, Amparito, que Maria, la de la fàbrica de galletes, se va divorciar? Què dius? Però si ella i el seu marit pareixien una parelleta d'enamorats de 18 anys. Ah, però no sabies res? Ai, conta-li, Vero, que esta no fa més que treballar. Si no fora perquè és peluquera, encara es creuria que Suárez és el president del govern i el València campió de Lliga. Tu ja saps que a mi no m'agraden les líos i les zanahories. I manco la meva peluqueria. Dona, Amparito, però si estem en família, a més, Maria la Fontaneda és parenta del teu home. Pues ale, conteu-me el xisme, perquè me l'aneu a contar, de totes maneres. Bé, però prengueu els tallaets, si no se xelaran. Pues res, que diu la gent que se va divorciar perquè ella li la pega en Fontanares, l'amo de la fàbrica. La gent és que parla molt sense proves. Proves? Mira, l'altre dia el seu marit, quan anava a treballar, se li estropejà el cotxe. I quan anava a Alboraya al mecànic,
li paregué veure a la seva dona entrant en un motel en un tio. Pues sí que m'estranya que treballe, perquè jo me pareix que va inventar el paro. És que pot ser que no anara a treballar. A lo millor anava darrere d'ella a veure si de veritat lo de la cornamenta i zas, ho endevina. Però realment era ella? I tant que era ella. Mira, quan ja portava el marit un rato aguaitant per la finestra i estava ben segur, va fer a Pepico el del motel i Juanita, la que neteja, que li obrigueren la porta de l'apartament. Quin valor. Seguís, Vero. I què hi havia dins? El que hi havia dins, pues mira, un quadre que ni en les pel·lícules de Manuel. Es va trobar la dona damunt del llit, vestida només que en unes braguetes d'eixes que se mengen, 2 floretes pegades al pit i un gorro d'orelletes de conill com les del Playboy. I el Fontanares com estava? El Fontanares, ai, el Fontanares. Estava damunt de la tauleta dient ¡que me tiro, que me tiro! Desde luego. Els matrimonis per a estar així, més val que no se casen. I després de vist les proves... Però com acaba tot això? Pues res, que ell, en quan va veure la dona, es començà. Mala mujer, que eres una mala mujer. Yo no quiero ser cornudo, chica. Y María, tan tranquila, díganle, perro, que eres un perro, que lo único que quieres es que te mantenga toda la vida. Perro, cornudo, total. Així estigueren un bon rato. Fins que al final, pues, Pepico agafa el marit i se'l van portar al taller del mecànic. Y desde entonces, pues, ella está en Fontanares y ell en el bar, com sempre. No m'estranya, perquè la veritat és que ella sempre ha sigut molt treballadora. Alessandra, cariño, alça't, que Vero te ficarà en el secador. Señora Amparito, yo ya he acabado con Doña Pilar. ¿La fiquen en la chuva? Sí, fica-la i li dones al mando 5 minuts. Jo mentre baixaré al banc. Ara torne. Ala, afanyem-se i passem a la segona part de la broma. Què, Sandra? El marit i les amigues estan preparats? No te preocupes, està tot a punt. Li has contat a la teua amiga de què va el rotllo? Ja ho sap tot, no hi ha problema. Val, doncs tu encarrega de Doña Pilar, que jo m'encarregaré de Sandra. Bueno, Vero, ¿no crees tú que Doña Amparito se enfadará con tot això? Que no, dona, que no. Quan vegem que la cosa se posa malament, passem a la segona part i solucionar. I ella tan contenta. Sí, sí, però jo me veig en el carrer, perquè segur la que paga el pato sempre sóc jo. Que no, dona, que no siguis boba. Mira, ve, s'obri que deu de ser ella. ¿Qué, Sandra? ¿Ya tenéis el moño sec? Yo creo que sí, Amparito. ¿Me lleves el secador? ¿Pero qué te pasa, Sandra? ¿T'ha donat un calambre el secador? Chica, espavila. Sandra, aguanta-la que jo li agafo una cadira. Però, dona, Amparito, que no espera tant. Que no espera tant? Quin espanto! Però per què me mires així en el cap? És que pense que te varen posar massa crema. Mira, tampoc serà tan exagerat, Que en 2 cepillades als rizos, arreglat. Vaig a veure'm l'espí. Ai, esta Amparito és que és meticulosa. Mare Santa, Sant Antoni beneït,
Sant Ramon Nonato i tots els sants. Chica, Sandra, en la lletania t'has olvidat Alaska i los Pegamoides. Damunt segur, Pues ale, jo me'n vaig a ma casa i no tornem mai a la vida. Però, Sandra, com te vas anar així al carrer? Senta't i t'arreglaré el moño. Mira, Sandra, que com me vaig anar? Aixina, Amparito. Aixina! Amparito, que mal xeni que té la teva amiga Sandra, No té mal geni, però en lo que li ha passat és per tindre de tot. Jo no sé com nos està passant aquestes coses. Avui el dia del meu aniversari i darrere d'un disgust un altre. Señor Amparito, es que la seva amiga Sandra ha sido tan depresa que ha olvidado de la Pilar. Pero es que además, la caloreta se ve que s'ha dormit. Y em sabia mal despertar-la, clar. Sí que és de veres, en tant d'escàndal, i mira, dormint com si fos un xique de bolquers, i això quasi no té confiança. Jo lo que no comprenc és com nos estan passant aquestes coses. Avui pareix que el dimoni estiga sol. Però, veig a veure si està prou moreneta. Amparito, sí que ens ha quedat moreneta, sí. Què dius? No haveu fet un altre desastre? Quina il·lusió, moreneta, en este temps. Jo, més que moreneta, diria que està cremada. Quina negror, Déu meu. Un altre desastre! I ara veurem com el solucionem. Amparito, veig quin color deixa l'aparell este. Més que rayos uva, apareixen rayos con mala uva. Senyora Pilar, no li dol la cara? Pues no, la veritat és que no me dol. Vaig a l'espil a veure com he quedat de moreneta. Bé, jo me ficaré a París, Tinc moltes coses que fer. De pedra? M'he quedat de pedra? Si estic més negra que el betún dels soldats? Deixa que li faci una esponxeta. Amparito, jo no la tocaria. No siga que se li caiguen les galtes i mos toca aguantar-li els ulls en les mans. Criden a l'ambulància, que em porten a cremar a la fe. Però no li dol? No té cuentor? No, la veritat és que no. Serà perquè encara està calenta, dic jo. Però, crida a Uxeixes i que vinguen. Li posi una miqueta de crema? No, no me fiques res, que no note res estrany. Li ficaré una miqueta. M'han dit que tarden 2 minuts. Deixa que li fiqui una miqueta de crema hidratant. Però això què és? Si este negre d'estenyis. Però... ja has fet una de les teues? Jo, Amparito, jo no he fet res. Com anava a gastar-te bromes el dia del teu aniversari? Me pareix que així ja ha tancat i vostè no té res que contar-me? Que jo no volia, però la seva amiga Sandra... Caram, poca pressió necessitat estar per contar-ho. Però, me pareix que tens alguna cosa que contar-me. Oh, jo aniré. Vaig! Vostè me pot contar de què va tot això? Amparito, així fora està Fifi. Ai, Fifi! A esa senyoreta li vaig a dir a on se pot ficar els productes que representa. I després me la menja. Me la menja a mossos. Amparito, no sigues tan impulsiva. Si vols menjar-te la tarta del teu aniversari, espera't a que lleve els ciris. Aniversari feliç, aniversari feliç. Però no m'havies dit que era Fifi. I tu com t'has llevat els rissos? Però, Amparito, encara no t'has donat compte de que Fifi, la representant de Longueras, i Sandra són la mateixa persona? Amparito, li donem una caixa de productes de Bades, un aparell de ratsuba i inclús un cap de setmana a Mallorca. Bueno, què? Què t'ha paregut la brometa? Pues m'ha paregut de molt mal gust. I tot això per què? Però, Amparito, tu no saps quin dia és avui? Avui, 28 de desembre, el dia del meu aniversari. Clar, tu ho has dit. El dia de tots els anys. Innocenta, innocenta. Tota la setmana pensant en el dia del meu aniversari i se m'olvida que és el dia dels innocents. I Isabel i Tere? Res, dona, estaven conxabades també. Bo, jo deixo així la tarta i vaig a netejar-li la cara a la teua amiga. Ai...
vaig a tros de boda que estic. Feta. I el cas és que si el meu marit no vinguera demà, m'hauria fet il·lusió. El viatge a Palma. Sí que l'haveu fet bé, si pareixen de verex i tot. Señor Amparito, on deixa la maleta? ¿Esa maleta pa què és? Veus com no has entès res? Tu creus que la teua amiga... I que nosaltres ara vam a fer patir sense fer-te un regal d'aniversari. Amparito, no trenques els bitllets que són de veres. Però... Que sí, Amparito, que són de veres. Però m'haveu regalat un viatge a Palma? Clar, què creus que no sabíem que te feia il·lusió? Sí, però com me'n vaig anar? Si Gerardo no ve hasta demà al migdia. Gerardo, a veure quina hora és... Les 12:30. Justet, l'hora que te quede cridar. Mamen, el mòbil. A veure si és puntual. ¿Sí? Sí, cariño. Gràcies. Sí, menuda brometa. I damunt m'han regalat un viatge i no el podem aprofitar. Què dius? Que estàs en l'aeroport esperant-me? Sí, vas de seguida. En mitja hora. Un bes, adeu. Au, afanya't, Amparito. Dóna'm el babi, que el taxi t'està esperant ja en la porta. Què, Amparito, estàs contenta? Donem un abraç. I gràcies per un aniversari ple d'alegries i emocions. Tu, mamen! Va, l'agafes i dona'm un bes. Jo li porto la maleta. Afanya't, Amparito, que l'avió eixa a la 1 en punt, no vagis a perdre. Adeu, amigues. Quin aniversari. Ha sigut com en una pel·lícula? Xiques, ara que tot s'ha acabat, se n'anem al restaurant a dinar i esta vesprada anirem a ballar. I a vostès, dones i cavallers, si entre bromes i veres la funció els ha agradat, estes xiquetes, en 4 palmaetes, contentes se n'aniran. I a fer teatre sempre.